La humanitat afronta reptes monumentals en els propers anys, com ara el canvi climàtic o la disponibilitat d'aigua potable. Aquests reptes seran resolts i afrontats per generacions d'enginyers i enginyeres, com els que formem en aquest centre, que han de ser persones amb visió, amb gran capacitat d'adaptació i autoaprenentatge i fets a treballar en entorns de molta diversitat. La nostra esperança és aconseguir que aquest col·lectiu de persones resolgui els nostres problemes futurs. La forma d'estudiar dins d'aquesta universitat és molt pràctica i didàctica i ens fomenta molt treballar en equip, tal com requereixen les empreses dins del món laboral, i durant els darrers dos anys ens han proposat dissenyar una planta de producció d'urea amb grups de 8 persones per trobar la solució més òptima possible. La meva carrera professional va començar aquí, a l'ETCQ, amb el programa de pràctiques industrials. Actualment treballo com a enginyera de millores a una empresa multinacional i el factor clau del meu treball és l'economia circular i la sostenibilitat.